Són divertides aquestes dues formiguetes. M'encanten. Encara que el programa en què surten estan ben tronats. En Tranques i en Barranques de l'Hormiga Gloria m'encanten quasi sempre hi vaig. Ja no, perquè són per la nit. Només que la meva germana, perquè se dorm al sofà. Com unes formigues? Sí, com un bicharraco. Sí. Tu saps qui són? No. Jo sí, són en Tranques i en Barranques. El que passa és que Samu està ficat en la taula. I fiques i fa... I n'hi ha un altre que canvia sabó. Que xerren super raro. Jo soy Tranca, jo soy Barranca. Jo soy Barranca. Fan gràcia. I fan com... fan experiments. Sí. Que Barranques i altres... Així, que fan que en sa dent xerren malament, perquè el més gros té dues dents aquí i l'altre té una dent aquí. Que fan així i xerren. Bueno, no xerren. Hi ha algunes que canten la música del programa quan acaba, que se nom Vete a dormir. Vete a dormir. Que no pintas nada aquí. No te olvides de hacer pipí.